Bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, donar-vos les gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa, que per a nosaltres és molt important avui que esteu aquí, pel motiu de la mobilització del dia 29, prevista pel dia 29 de maig d'enguany a les 12 del migdia a Barcelona. Primer de tot, situar-vos una miqueta, perquè tot ha anat molt de pressa, la comunicació, i per això falta precisar també algun tipus d'informació, no? Primer de tot, presentar-vos avui que ens acompanyen partits doncs, que subscriuen i que recolzen doncs, aquesta mobilització, com la CUP, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana i el PSC. Estem en aquests moments Convergència, que també ha assistit a les reunions i demés, i estem pendents d'aquesta última hora que s'incorpori, i veurem durant la roda de premsa, segurament podrem ja confirmar-ho. Entitats també doncs, que donen suport a aquesta mobilització, l'ANC, i també altres entitats que no anomenaré totes, que s'aniran afegint doncs, en aquest període. Entitats com, per exemple, Tercer Sector, CSO 55, Intersindical CSG, Consell de la Joventut, Avalot, Acció Jove, Adicae. Tenim pendents també, per qüestions també d'imperatius de temps i per condicions que passen, aviat, passen normalment amb les organitzacions. Estem pendents de la FAPAC, doncs, que estan fent també, doncs, han participat a totes les reunions que hem preparat per la preparació, però estem pendents de la seva confirmació, doncs, del resultat de les seves assemblees internes. També hi ha que dir doncs, que amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, la PA i també l'Aliança Pobresa Energètica, també hem participat en una de les reunions i estem també pendents dels seus mecanismes i per tant us pregaria que en aquest sentit no en fem ús, com algun mitjà de comunicació ha sortit, doncs, que ja estaven, perquè ells tenen els seus mecanismes i per tant és convenient doncs, esperar doncs, ja uns dies perquè doncs, les coses vagin, tinguin el seu curs i les seves dinàmiques que té doncs, cada organització perquè es puguin inhibir, perquè això realment el que pretén ser és una mobilització social prou important. I per tant, en aquest sentit, hem de dir que estem oberts a totes aquelles entitats, organitzacions que es vulguin afegint, que a partir d'avui doncs, estarà obert el període, però que, bueno, que els dies doncs, anirem doncs, comentant com evoluciona. A la taula ens acompanya a la meva dreta el Camil Ros, de UGT, el Joan Carles Gallego, de Comissions Obreres, el senyor Jordi Cuixart, d'Òmnium Cultural, i el senyor Diosdado Toledano, de la Renta Ciutadana Garantida, Renta Garantida Ciutadana. Sempre em traeix el nom i fa anys que no hi treballem amb això, perquè dic que és la renta de la vergonya, no? Perquè és la que ha passat més legislatura sense que s'aprovi, no? I sempre ens diuen que s'aprova, i per tant jo crec que, encara que no hi sigui ja per la persistència, la insistència i de més, crec que és prou important doncs, que avui estigui aquí i també faci palès una situació que és francament deplorable i amb un treball de fons realment molt important, tant parlamentari com al carrer, no? Bueno, avui el que preteníem d'alguna manera és mostrar-vos a tots vosaltres i convidar-vos a tots els que estiguin a casa, que no es quedin a casa el dia 29, que surtin al carrer. Hi ha un molt, gran, molt bon motiu i jo crec que el lema és prou clar, no? Que els drets no se suspenen, no? I per tant jo crec que aquest és un element important, cabdal, i que pues, estem doncs, respectant doncs, les qüestions de dignitat del treball, també de la democràcia, perquè hem dinat molts passos enrere. I jo no entraré en tots els punts, però el que sí que pretén és realment posar en el carrer allò que en els últims temps no se'ns escolta a la gent que no estem al carrer. Per tant, vol dir que els parlaments, vol dir que els governs, han d'escoltar el clam que tenim. I la pregunta és lògica, no? Diu, bueno, i hem trigat molt a sortir. La veritat que hem trigat una mica, però no perquè no en teníem ganes, sinó perquè no hem trobat tampoc el moment també de veure de poder sortir, perquè ens han posat amb tantes provisionalitats que no han pogut expressar aquestes situacions al carrer amb fortalesa. I per tant, davant d'això, creiem que ara és el moment de fer-ho, és el moment oportú, hi ha la gota que ha vessat el got, les últimes suspensions, i per tant ens posa al damunt allò que ja venim reivindicant les entitats socials, sindicats, en diferents plataformes. Vull recordar que la plataforma Pro Retallades i per la construcció d'una Catalunya Social, que portem molts anys treballant amb això i sortint al carrer, doncs trobem a faltar aquestes mobilitzacions. I pretenem doncs, que el ventall sigui prou ampli que reculli a tothom, sense manies, sense procedències, sense cap mena d'acord a pises. Tenim clar que hem de fer un clam al carrer, sortir a manifestar-nos, no quedar-nos a casa, i mostrar aquesta disconformitat que tenim amb el que està passant. Ens afecta transversalment.
Nosaltres, com a entitat veïnal que toquem els territoris i els barris, potser som els que podem mostrar més aquesta obertura, perquè ens toca tot a tots els cantons. I per tant volem fer l'èmfasi en lo social, amb la pèrdua de drets, amb la pèrdua de capacitats, amb el no reconeixement d'aquelles conquestes que anem fent i que tot allò que anem construint ens ho van tirant a terra. I per tant això no ho podem permetre. I és el moment que el carrer parli, i el carrer parla quan la gent surt al carrer. I la gent tenim moltes ganes de sortir. Per tant, avui hem de convidar a totes les persones que no es quedin a casa el dia 29 i que realment ens acompanyin a fer aquest crit ben fort perquè ens sentin i ens escoltin en un moment que segurament marcaran canvis. I per tant, jo crec que és el moment adient de fer-ho i fer-ho d'una manera oberta, transversal, però totalment plural, que això és l'important, que no ens quedem encotillats amb una sola mirada, sinó una mirada àmplia, social, clara, nítida, concreta i positiva. Perquè hi ha una cosa molt clara, no anem a destruir res, anem a construir, a fer proposta també, tenim molt clar el que volem. I per tant, en aquesta unió de les diferents organitzacions, des de les seves mirades, intentarem construir doncs, aquesta societat més justa, més igualitària i amb menys diferències. Per tant, jo deixaria aquí la paraula, li passaria la paraula al company Camil, i sí que us demanaria doncs, que després, quan acabem, doncs, feu les preguntes que considereu pertinents, i sobretot pues, que tingueu en compte la nostra petició, que no ens encotillem amb qüestions minimalistes. Tenim una problemàtica general important a casa i per tant tenim que donar-li força, i la força li donem les persones, la donem als barris, li donem a les ciutats, al país, i per tant és l'hora que sortim a fer-ho, i vosaltres ens ajudeu també a convidar a tothom a que s'hi sumi, perquè aquí no sobra ningú. Em sembla, perdó, i no he oblidat també, assuma-te que també estan adherits, i també a Joves d'Esquerra Verda, que m'havia saltat, no me'ls volia deixar. Per tant, moltes gràcies i li passo la paraula al Camil. Bé, bona tarda. Primer, doncs evidentment, des de l'UGTM, molt contents d'aquesta roda de premsa i d'aquesta convocatòria de manifestació. Hem aconseguit, després de molt temps i molts anys, fer una gran suma plural d'aquest país en defensa doncs, de la gent més vulnerable d'aquest país i que està patint més la crisi econòmica. No? I que, per tant, doncs, tots segurament tenim matisos a l'hora de vindre a la manifestació o no, però jo crec que hem avantposat els matisos particulars de cada organització per aquesta suma, no? Perquè la pregunta seria quin risc constitucional té una llei d'emergència habitacional que el que busca és que aquelles persones doncs, amb risc de poder ser desnonades, en risc de que se'ls pugui talar la llum, l'aigua o el gas, es puguin trobar solucions polítiques. No? I per tant, jo crec que això junt amb impugnació doncs, de la llei d'igualtat, que també podríem dir quin risc té que hi hagin agents per igualtat en els centres de treball per vetllar perquè la igualtat en els centres de treball es produeixi, quin risc constitucional té, i així tants altres riscos que podríem anar avaluant. No? I per tant, entenem que la unitat enfront de la defensa doncs, dels drets socials de la gent de Catalunya, especialment de la gent més vulnerable, ens ha d'unir a les forces sindicals, socials i polítiques d'aquest país doncs, en aquesta manifestació que esperem que sigui gran. Ja és gran només pel fet doncs, de l'unitat i el consens que hem pogut aconseguir. I també és un clam de dir, malgrat que és cert que evidentment que estem en altres debats en aquests moments polítics actuals i en portes d'una campanya electoral, també doncs, agrair l'exercici de responsabilitat als partits polítics que crec doncs, que han prioritzat doncs, aquests interessos de drets socials, els interessos també legítims de precampanya electoral o campanya electoral que haguéssiu pogut tenir. No? I per tant també és un toc d'atenció, evidentment, al govern del Partit Popular i al Tribunal Constitucional. Escolteu, malgrat que hi hagin els debats que hi hagin, hi ha qüestions que no estan en el debat. I el debat del dret a l'habitatge, a la gent que no sigui desnonada
o tants altres elements han d'estar fora del debat polític. I finalment, jo crec que el clam unitari és que la política s'ha de solucionar en política i, per tant, que les institucions legítimes votades, que són el Congrés de Diputats a l'Estat espanyol i el Parlament de Catalunya, són els legítims per aprovar i desaprovar lleis, no els tribunals que fan en aquest cas, com és en el cas de la llei d'emergència habitacional i energètica, llei votada per unanimitat al Parlament de Catalunya, té el valor, quan algunes de les organitzacions que estem avui aquí vam estar al Palau de la Generalitat ara fa unes setmanes, hi havia tots els grups parlamentaris allà, i per tant tots els grups parlamentaris que havien votat a favor, que eren tots. No? Per tant, entenem que els drets socials han de ser prioritaris, i més en un moment que, per desgràcia, s'està cronificant la pobresa social i salarial, i que l'important és que la gent pugui arribar a final de mes. Per tant, una crida a la màxima participació en aquesta manifestació per defensar els drets d'aquella gent que necessita més drets, que és la gent més vulnerable. Bona tarda a tots i agrair la presència de tots i sumar-me a les paraules que han dit el Jordi i el Camil i algunes qüestions en relació també a la convocatòria d'aquesta manifestació. Jo crec que tots i totes som conscients, almenys els sindicats érem conscients, de que calia organitzar una resposta social davant de la realitat que estem vivint. El nostre país avui té al voltant de 600.000 persones aturades, de les quals més de 300.000 són de llarga durada, de les quals 400.000 han exhaurit la prestació i el subsidi, no cobren res. Al nostre país hi ha més de 100.000 llars on pot viure una persona, dues persones, tres persones, quatre persones, més de 100.000 llars on no hi entra cap ingrés. En el nostre país hi ha un 12% de treballadors que tot treballar són pobres, que els salaris que tenen no els permet arribar a fi de mes. En el nostre país hi ha pobresa social, i aquesta pobresa social està derivada de la pobresa laboral, o de que no tenen feina o de que les condicions de treball són enormement precàries. Però davant d'aquesta realitat de la pobresa social i de la pobresa laboral, el que és evident és que nosaltres hem de demanar que aquesta societat tingui lleis, tingui governs, tingui tribunals, tingui pressupostos que promoguin els drets socials. I ens hem trobat, diguéssim, amb una realitat, que quan estem reclamant lleis, governs, tribunals i pressupostos per promoure els drets socials, hi ha algunes coses que a vegades trontollen, perquè a vegades quan tens una llei, un tribunal te la impugna, a vegades tens un govern però no acaba de dotar pressupostàriament les mesures. Davant d'aquesta realitat és necessari que sortim al carrer a situar aquests perills, a rebutjar les impugnacions que es fan a les nostres lleis. Evidentment, és rebutjable que s'impugnin drets clarament socials i que s'impugnin des del servilisme en els poders econòmics i la indiferència cap a les persones més vulnerables, que això ha estat la impugnació que s'ha fet en la llei d'emergència habitacional o en la llei d'igualtat. El servei dels interessos de determinats poders econòmics s'ha mirat cap a un altre cantó davant dels problemes de les persones que tenen necessitats, siguin les persones amb els problemes d'habitatge, de pobresa energètica, o sigui també amb les persones que en el mercat de treball estan patint enormes discriminacions, les dones. La llei d'igualtat ha estat impugnada per evitar que en el mercat de treball, que en els centres de treball, puguem disposar de mesures efectives per fer avançar la igualtat i la lluita contra la discriminació de gènere que encara es dona. No? És en aquest context que entenem que cal organitzar aquesta resposta social. I per això el lema de la convocatòria de manifestació del dia 29 és prou clar. Els drets no se suspenen. Els drets socials, els drets laborals, no es poden suspendre. No es poden suspendre, no es poden impugnar, no es poden retallar. Els drets no es poden suspendre. Les persones no podem renunciar als drets que tant ens ha costat conquerir al llarg de la història. I aquest és el lema general sota el qual situem tres grans missatges. Treball digne, drets socials i democràcia real. Perquè és en el sustracte d'aquestes tres qüestions on hem de trobar la solució en els problemes i la lluita, el combat contra la pobresa laboral i social. Treball digne vol dir, en definitiva, que necessitem unes normes laborals diferents a les actuals. La reforma laboral és enormement negativa i caldrà derogar-la. Drets socials vol dir que aquelles lleis que siguem capaços, des de la participació, des del diàleg,
de construir en el marc de la sobirania popular a Catalunya han de poder ser efectives per donar respostes als problemes de les persones. I democràcia real vol dir això, respecte a allò que democràticament es decideixi a casa nostra per atendre els problemes concrets que té la ciutadania. No? I aquest és l'objectiu que d'alguna manera estem situant a una manifestació que entenem que ha de ser àmplia, massiva, plural, molt transversal. Crec que l'element que tenim sobre la taula és la realitat del carrer, que és aquesta pobresa laboral i social a la qual hem de reclamar, evidentment, lleis, governs i tribunals al servei, diguéssim, dels problemes de les persones i, per tant, rebutjar mesures que vagin en sentit contrari. Per tant, esperem que el dia 29 puguem omplir els carrers i que aquests propers dies continuarem sumant adhesions de diverses entitats, més enllà de les que ja ha citat el Jordi, que encara estan pendents d'assemblees, altres que començaran a sumar-se també en la mesura que comencem a fer ja la distribució. Però d'entrada creiem que és una manifestació que té un ampli suport de l'espectre polític, que això li dona també, diguéssim, una certa relevància des del punt de vista d'un reconeixement real d'un problema real d'aquesta societat que cal abordar des del diàleg, des de la política també i des de, evidentment, des del màxim de pluralisme possible.